Pensem que la viticultura és, diguéssim, l'assignatura una miqueta oblidada d'alguns o aficionats o professionals de la prescripció del món del vi. Això és una vinya que té ara actualment uns 14 anys. És una vinya, com veieu, envoltada de bosc, i ara aquest any hi hem fet coberta vegetal per reanimar-li una mica. Aprendran primer a estar en contacte amb la vinya, sentir-la, observar-la sobretot, i a l'observar-la també entendran quines necessitats té aquesta vinya i el per què actuem d'unes maneres o d'una altra, sempre pensant en la qualitat del vi. Claro, i tant, vindran a la vinya, podran escollir quina varietat concentrar-se, n'aprendran de tota, podaran, faran la poda en verd, també els ensenyarem a desfullar, una miqueta a equilibrar la càrrega de raïm en cas d'haver un excés de raïm. Bé, una miqueta ho viuran des de zero, des del terreny. Apadrinaran, sí, dintre del curs. Cada alumne serà responsable d'uns quants ceps, li posarem una etiqueteta amb el seu nom i des de l'inici de cicle, que és la poda, fins a la verema, serà completament responsable d'aquest cep.